clar, la sequera té unes repercussions en els ecosistemes, però també a nivell social per l'abastament d'aigua, i per tant ara és un bon moment per reflexionar, però sobretot per prendre acció per evitar tornar a estar amb aquesta situació tan crítica pel que fa a l'abastament. I hi ha diferents accions que s'estan duent a terme, i una d'elles és la de les aigües regenerades, que jo no sóc una experta en aigües regenerades, però hem de saber que es planteja com una solució de futur. També tenim les dessaladores, tot i que també tenen unes problemàtiques associades, com la despesa d'energia, etc. Però bé, que s'estan assajant i s'estan plantejant opcions per afrontar aquest futur que segurament afectarà d'una manera molt clara l'abastament i com entenem el cicle de l'aigua actualment.